Avui la nit fa un any que estrenàvem el drac de Sant Joan de Mar i avui tornem a tenir el correfoc. Aquest cop el convidat és el drac de dracs de la Bisbal d'Empordà. Endavant! Caramba, quin drac més llarg! I és tot un honor per Sant Joan de Mar demà poder tenir ballant els gegants modernistes de la ciutat. Demà us expliquem més. Fins demà.